ens queda molta feina a fer i avui és l'exemple que volem mostrar-vos l'agraïment. Primer, l'Anton Costas, ell és el padrí d'aquesta idea, és gràcies a les seves reflexions, gràcies també al treball amb l'equip tècnic de la Diputació, a que tenim també, jo tinc la sort de tenir una diputada, doncs la Sònia Requesens, que és capaç de veure totes les oportunitats i per tant haver pressionat, haver aconseguit els recursos necessaris perquè aquest projecte exitós fos una realitat. Per tant, estem molt satisfets primer de tot d'això. Després dir-vos que hem vençut també un dels grans reptes que aquest país tenia, que era vèncer a principis d'aquest segle les grans resistències que tenia la gent a la indústria. La indústria era vista amb desprestigi, que contaminava, que provocava problemes als ajuntaments i que tots els ajuntaments, gairebé tots, la volien fora dels seus ajuntaments. Greu error que hem aconseguit subsanar. En segon lloc, la indústria ha superat una crisi tremenda, terrible, i per tal, ara tenim l'oportunitat de muscular-la, de fer-la diversa, d'aconseguir el seu objectiu principal per nosaltres, que és, al costat dels seus ajuntaments, que generi riquesa i que creï ocupació, perquè molts dels alcaldes que ens considerem industrialistes, l'Anton Costas ho sap, perquè varen convertir unes jornades molt interessants, creiem que el millor subsidi és un lloc de treball. I per tant, la indústria, perquè els serveis de qualitat es donen a la indústria, és el nostre objectiu principal. I avui, amb aquest projecte, hem aconseguit una cosa molt important, que és arribar al cor del problema, el que els industrials ens demanaven. Heu de fixar-vos en els problemes que teniu per aconseguir mà d'obra qualificada. No necessitem que s'hagin de fer també cicles formatius de llarg termini, sí, també s'han de fer, però necessitem molta formació especialitzada, àgil, flexible i que sigui molt senzilla d'aconseguir gràcies a la intermediació entre les empreses i els municipis. Això també ho hem aconseguit i ho hem aconseguit gràcies a vosaltres. Molt contents que això s'allargui en un període de 3 anys, que per tant a vosaltres, els tècnics, que patiu aquest fet de que moltes vegades sabeu que teniu finançament per aquest any però no pel que ve, aquest tema també amb aquest projecte nou el resolem. I per tant, que sapigueu que estem molt satisfets de que els reptes de futur, ara ho explicàvem en aquest vídeo, el paper de la dona a la indústria, les noves vocacions industrials, que hem de mirar, de cuidar, que s'hi vagi la gent sensibilitzant. Per tant, els més joves han de ser sensibles amb tot això i, sobretot, la transformació cap a la indústria 4.0. Per tant, aquests són els nous reptes, que sapigueu que estem molt orgullosos de la feina que heu fet, perquè això la Diputació ho pot impulsar, però si no tenim a darrere una gent com vosaltres que ho tira endavant, no és possible. Moltes gràcies. Em fa especial il·lusió poder-vos saludar en aquesta jornada. Vull saludar i felicitar a l'àrea de desenvolupament econòmic de la Diputació de Barcelona, el seu vicepresident, el Marc Castells, alcalde d'Igualada, a la diputada Sònia Requesens, a tot el seu equip i també a totes les persones que heu fet possible que aquest programa es pugui implementar. Perquè crec que el vicepresident ho explicava molt bé. Un programa que impulsa la Diputació però que després no obté resultats és un programa que no ha estat útil per transformar, per arribar a l'objectiu que volíem. I per tant, aquesta transformació es produeix pel treball de cadascun dels que sou aquí. També vull aprofitar per saludar els membres que després participaran a la taula rodona. L'Anton Costas, doctor en Economia i catedràtic de Política Econòmica. Anton, gràcies per acompanyar-nos. El Guillermo Doronsoro, gradegà de la Universitat de Deusto, bienvenido. Y también muy interesante que nos puedas acompañar y podamos compartir conjuntamente experiencias. Vull saludar també l'Anna Matas, promotora d'Indústria 21 i experta en formació professional, també molt agraïda que ens puguis acompanyar. I a l'Estela Sánchez, directora de Compres i Recursos Humans de l'empresa Dicomol i vicepresidenta del Centre Metal·lúrgic. Gràcies a tots per ser presents. També a la Gemma Navés, perquè és molt important que aquest programa que nosaltres desenvolupem trobi després també la seva explicació, la seva divulgació a través dels mitjans de comunicació. Per tant, com a representant avui de TV3 i del programa Valor Afegit, t'agraïm que hagis volgut moderar. Jo només us vull donar
un parell de missatges. Mireu, en primer lloc, els que som alcaldes i que hem hagut de patir la crisi econòmica, i molts de vosaltres treballeu doncs, amb equips d'alcaldes, amb equips d'ajuntaments, ens vam fixar ja una claríssima estratègia en relació a dotar els nostres municipis de fortalesa econòmica. I per dotar els nostres municipis de fortalesa econòmica, el nostre ull, la nostra mirada, ha d'estar posada en la indústria i en l'empresa. Si nosaltres no som capaços de fer que la indústria i l'empresa de cada un dels nostres pobles i ciutats siguin forts, no obtindrem després benefici social, no podrem obtenir una bona cohesió social. I per tant, aquest ha estat un dels objectius principals dels municipis d'ençà de la crisi i ha estat un dels objectius principals de la Diputació d'ençà de la crisi econòmica. Com preparem els ajuntaments amb aquells programes que realment poden garantir resultats concrets en benefici de la indústria, però en benefici de les persones, perquè no oblidem que l'empresa, la indústria, genera llocs de treball, l'empresa, la indústria, genera progrés econòmic, l'empresa i la indústria genera riquesa que després s'ha de redistribuir de manera justa i aquesta redistribució és la que permet el benestar de les persones. Per tant, aquest objectiu de fortalesa econòmica que hem de tenir ben present. En segon lloc, mirar-nos també no només al nostre municipi, sinó les dades més macroeconòmiques. Quan nosaltres a nivell de dades macroeconòmiques veiem el pes de la indústria, la indústria pesa en el PIB del país, en el PIB de la nostra demarcació, veiem que aquest país, gràcies a la indústria, ha progressat molt. I ha progressat no des del progrés del país en abstracte, ha progressat des del progrés de cada una de les persones individuals, de cada un dels ciutadans i ciutadanes com a individus. Per tant, no deixem perdre aquesta oportunitat. Si nosaltres som capaços, a través de programes com el que avui presentem i com el que avui podem treballar conjuntament amb vosaltres, de ser absolutament assertius, de ser absolutament precisos en quina és la demanda d'aquell capital humà que necessita la indústria dels nostres pobles, de les nostres ciutats, tindrem una indústria fidelitzada, tindrem una indústria amb el millor capital humà i més ben preparat, tindrem, en definitiva, molta més cohesió social. Per tant, això està també a les vostres mans. Això ho feu possible vosaltres a través de cada un dels vostres ajuntaments i per això us en vull donar les gràcies i encoratjar-vos a continuar i que també ens reporteu, que reporteu a l'equip de la Diputació quan veieu que hi ha un tema que no encaixa prou o que penseu que pot millorar. Nosaltres hem d'estar atents a la millora contínua. Hem d'estar atents a aquests objectius de futur que ens hem fixat. I aquesta millora contínua no ve del pensament del que està al capdavant de la institució. Ve la millora contínua d'aquells que cada dia treballeu la realitat. I per això esperem molt de vosaltres, comptem amb vosaltres i no tenim cap mena de dubte que si tots fem pinya al voltant de programes com aquest, la nostra indústria, però sobretot el progrés dels ciutadans i ciutadanes al nostre país està més que garantit. Res més, moltíssimes gràcies i espero que tingueu una molt bona sessió al llarg del dia d'avui. Gràcies.